Hola, em dic Valèria i us parlaré d'un llibre titulat Isadora Munt va de vacances. A mi m'ha agradat molt perquè hi ha molta emoció i s'ho passa molt bé. Va d'una nena que, bueno, que la seva mare li va comprar uns cereals i quan els hi va donar la volta va veure que els hi va tocar un viatge. I l'escriptor i l'il·lustrador és Harry Moncast i jo us el recomano. Moltes gràcies per escoltar-me i m'agradaria que us llegissiu. Adéu.